L'Ajuntament de Figueres treballa amb les entitats de la ciutat per intentar celebrar alguns actes de les Fires i Festes de la Santa Creu 2021. Es concentrarien del 29 d'abril al 3 de maig, sempre que l'evolució de la pandèmia ho permeti, i adaptant les activitats als protocols del Procicat. I que la nostra voluntat era que les entitats hi seguissin participant de la mateixa manera que ho han fet sempre, que aquestes fires havien de ser unes fires que treballéssim de manera conjunta, que l'Ajuntament posaria tots els recursos necessaris perquè les activitats es poguessin portar a terme dintre d'aquests protocols. Evidentment, també som conscients que hi ha actes que es feien sempre per les fires i festes que no es podran portar a terme. Un exemple que a mi em dol personalment com a castellera, la típica diada castellera, a dia d'avui, amb la situació actual i amb els protocols actuals, no es podria portar a terme de la mateixa manera que estem acostumats. Però la voluntat és treballar conjuntament, ajuntament i entitats, perquè aquestes fires i festes, tot i que siguin unes fires i festes en un marc de pandèmia, siguin també, segueixin sent aquest referent per tots els figuerencs i figuerenques. Amb el Casino Menestral s'està estudiant la manera de poder celebrar les fires al carrer de l'1 de maig. S'està treballant juntament amb el Casino Menestral Figuerenc, que realment són els promotors d'aquesta iniciativa, en buscar de quina forma ho hem d'adaptar perquè es pugui celebrar. Igual que vam fer amb el Mercat de Nadal, no? Buscar quin era l'encaix i què teníem que treure o modificar perquè es pogués celebrar, doncs s'està treballant de la mateixa manera per la fira de l'1 de maig. Una trentena d'entitats s'han reunit amb representants del consistori per anar estudiant quins actes poden ser factibles de fer per fires. Recordem que l'any passat no es van poder celebrar per culpa de la pandèmia.